Molt bones, estàs escoltant la ràdio Escola Montserrat. Soc Carlos Ruiz i com sempre portarem lo millor de lo millor. Avui parlarem sobre les últimes notícies de l'escola. Tenim el departament de les novetats de l'escola format per Rafa, Manel i Òscar. També tenim el departament d'esports format per Josep, Noah, Jordi i Àngel. I seguirà el departament de pel·lícules format per Estela i Carlos. I una entrevista al director Lluís Làliga presentada per Ruth, Andrea i Carla, i una altra a una alumna de primer ESO presentada per Maria i Laia. Ara escoltarem l'entrevista del director de la nostra escola. Quines són les novetats d'aquest any? Bé, en principi aquest any hi ha hagut moltes novetats. Potser la més vistosa a nivell de poble és el fet de la implantació de l'uniforme, que hem començat aquest curs amb els alumnes de P3, P4 i P5 i que posteriorment anirem implantant a la resta de nivells educatius de l'escola. Perquè clar, els nanos, els nens, les nenes amb els uniformes van per Rubí i aleshores aquesta és potser la que es veu més. Però de portes endintre hem tingut molts canvis. Hem tingut moltes millores, tant a nivell d'espai com d'infraestructures. Aleshores, potser les que gaudeixen més els alumnes i el professorat és el disposar-ne d'una biblioteca completament nova, amb un espai que abans es feia servir menys, era com un magatzem. Hem canviat on estava l'antiga biblioteca, que ara tenim el que en diem el GR1, i que a més també comparteixen a partir de les 5 de la tarda amb l'atenció de l'AMPA. També hem canviat la ubicació de les dues sales de professorat, que eren més petites, a una sala gran en la que comparteixen tots el mateix espai, amb la qual cosa l'intercanvi entre ells d'informacions o d'experiències el facilita. Això també ha comportat que el despatx de direcció s'ha canviat, també per un lloc una mica més ample, més còmode, amb el qual l'equip directiu podrà desenvolupar la seva feina amb molta més agilitat i molta més eficàcia. I també hi ha hagut el canvi del departament de l'ESO, on està el professor de guàrdia, que aquests han anat a parar un lloc una mica més estret i més reduït, però també més operatiu en la feina que s'ha de desenvolupar. Després, en quant a altres canvis, per exemple, canvi curiós és el canvi del color de les portes de tota la part antiga de l'escola, per anar-la uniformitzant amb la part nova, la darrera ampliació del centre, en què les portes de les aules es van posar vermelles, la resta dels espais del centre, d'aules, de construccions anteriors, també s'estan posant de color vermell. Això neix també a partir del malaurat robatori que vam tenir, que ens van esbotzar moltes portes, ja hem aprofitat totes aquestes portes esbotzades que s'havien de canviar per tal de convertir-les en aquest nou color vermell que fa l'escola, penso que més atractiva, més interessant. I amb altres esperits, en la implantació de la digitalització en el centre, que des de fa una bona colla d'anys hem anat duent a terme, hem canviat les ordinadors a les aules d'informàtica. Alguns d'ells, o bastants d'ells, ens els havien robat també en aquella desgraciada nit, i aleshores tant l'aula d'informàtica de l'ESO s'han posat una quinzena de torres noves, i a l'aula d'informàtica de primària que s'estan acabant de configurar i instal·lar tot de portàtils. I també hem tancat el cicle de la digitalització de les aules. Ens quedaven 5è i 6è de primària i també hem aprofitat per acabar de digitalitzar totes les aules del centre. Queden alguns serrellets perquè al GR1 també tenim previst de posar-ne un projector, ja ho veurem tan aviat com sigui possible, i igualment en el laboratori de química també tenim previst de posar-ne un projector tan aviat com sigui possible. I jo crec que quedaria vestida tota l'escola, totes les aules, tots els espais amb aquesta digitalització que és un dels punts que pretenem sigui forts en el nostre centre. Hi ha hagut algun canvi a nivell escolar? Doncs sí, a nivell escolar també hi ha hagut canvis. Uns ens venen donats per la llei d'educació,
que malauradament ens resistim a implantar-la amb el 100%, però hi ha coses que considerem positives i que sí que les hem dut a terme. Per exemple, en l'educació primària s'ha incrementat una hora setmanal en l'assignatura, en la matèria de matemàtiques, la qual cosa considerem que és positiu, i per això, tot i que la llei ho marcava per primer, tercer i cinquè de primària, nosaltres ja ho hem aplicat a tota la primària, de primer a sisè, a tots els cursos. A nivell de la secundària, doncs, potser el canvi més significatiu ha estat l'orientació del treball de síntesi de l'alumnat de tercer d'ESO, que treballaran al cinema aquest any, com a novetat. I després, en les activitats complementàries de l'escola, i també seguint una mica una dinàmica d'implantació progressiva, que vam començar amb la robòtica a tercer i quart d'ESO fa un parell de cursos, doncs aquest any ja baixem fins a quart de primària. També com una activitat complementària per l'alumnat de tercer i quart d'ESO, que és novetat, és el fet de fer ràdio, que és precisament l'activitat que ara mateix ens està ocupant i que esperem que sigui molt profitosa i molt valuosa pel nostre alumnat. Moltes gràcies per haver tret aquest temps per fer el tema de ràdio. Bueno, jo l'agraïment en tot cas seria el contrari, gràcies a vosaltres per pensar que la meva aportació amb la vostra activitat pot ser valuosa o pot ser interessant per l'escola i per la vostra feina. Moltes gràcies. De res, a vosaltres. Entrevista al nen Òscar Moreno. Com creus que és el canvi de primària a l'ESO? Pues una mica bastant gran, sí. Una mica bastant gran perquè els professors admeten més exigència, sí. I costa també perquè hi ha molts deures, perquè en la primària no havia molts deures, però en l'ESO ha canviat molt. I després els controls ens han dit que serà molt més difícil i estic una mica assustat. I creus que hi ha molt o molt poca exigència? Molta exigència, perquè els professors, els d'educació física, els de naturals, qualsevol professor met molta canya per fer els deures, que els tens que fer molt bé, amb bona lletra, els controls has de fer bé, i si te reganyen és per al nostre propi bé. I t'has acostumat al canvi d'hora a l'hora de llevar-te? No molt, perquè levantar-te a les 7 m'agradava més quan dormies més, però si és així a l'ESO, així. I com creus que t'anirà aquest any el butlletí de notes, al primer trimestre? Jo crec que bé, perquè si gestiono bé els deures i m'estudio i soc atent a la classe, jo crec que no em quedaran cap i passaré el trimestre més fàcilment. I quina és la teva assignatura preferida? La meva assignatura preferida, informàtica, perquè és l'assignatura on utilitzem la informàtica perquè ens ajudi una mica més, per entendre més l'ordinador, per fer, no sé, PowerPoints o... No sé, m'agrada molt informàtica, però també cerca educació física. I creus que t'administraràs bé el temps a l'hora d'estudiar i fer els deures i tot això? Jo crec que sí. Hi ha molts deures, però sabré gestionar-me
els deures i jugar. Primer els deures, esclar, però sí, se sabré gestionar. I l'educació física de l'any passat aquest, creus que feu més coses o menys coses? De moment no estem fent res, però perquè ha començat el curs, no sabem què vam a fer, però ja per anunciar que ja poden haver moltes coses. I creus que tu passaràs bé a la classe d'educació física? Sí, jo crec que sí. Ens meten molta també exigència per córrer, per fer els exercicis, però pot estar molt bé. Sí, pot estar molt bé. Hola a tots i totes, un altre dia més estem a Ràdio Montserrat i avui us presentarem la nova secció de cinema on us explicarem les pròximes pel·lícules i les pròximes sèries que s'estrenaran durant aquest mes, l'octubre. I aquesta secció sempre la presentarem a l'Estela López. Hola, bon dia a tots. I jo, el Carlos Cargallo. I per començar tenim la pel·lícula d'Annabelle, amb un gènere de terror, que va estar filmada als Estats Units, dirigida per John Leonetti, i que trata d'un spin-off o una preqüela de la pel·lícula de l'Expedient Warren, que va ser estrenada l'any passat. I aquesta pel·lícula s'estrenarà el 10 d'octubre de 2014, que és una pel·lícula que està molt esperada, ja que l'anterior va ser molt bona. En segon lloc, i del mateix gènere, estarà la pel·lícula Dràcula, la llegenda mai explicada, també de terror thriller, que va ser dirigida per Gary Shore, amb un repartiment de papers molt important on podem destacar Luke Evans, Zach McGowan i Sarah Gadon. Aquesta pel·lícula tracta de la sempre explicada història del Dràcula, però amb una manera més real, no tan fictícia com les altres. Aquesta pel·lícula s'estrenarà el 24 d'octubre i és una pel·lícula que als cinemes preveuen que hi anirà molta gent. En tercer i l'última pel·lícula tenim una pel·lícula amb molt nom, que és la de Rec 4, Apocalipsis, també un gènere de terror, que va ser dirigida per Jaume Balagueró, un espanyol, i amb un repartiment de papers també de molts espanyols, com pot ser Manuela Velasco, Héctor Colomer i Mariano Venancio, i tracta de l'única supervivent que hi va haver d'una terrible infecció que va ser evacuada d'un edifici. Aquesta pel·lícula s'estrena el dia 31 d'octubre i d'aquestes tres és la que es preveu que hi anirà més gent a veure-la. Us deixo amb la secció de sèries a l'Estela. Hola, soc l'Estela i doncs ara us explicaré les tres estrenes de sèries que han sigut molt esperades. En primer lloc tenim Sobrenatural, que va ser estrenada el passat dia 9, dimarts, i va sobre dos germans que van matant, aniquilant a dimonis, criatures de l'infern, és de gènere de terror i la sèrie porta 10 anys en actiu, té molta audiència i en segon lloc tenim la sèrie de The Walking Dead, que s'estrena el pròxim dimecres dia 15, que va sobre un grup de persones que van sobreviure a un atac zombi. També és una de les estrenes que està més esperat que arribi, perquè la sèrie també té molta audiència. I en tercer i últim lloc tenim la sèrie Game of Thrones, Juego de Tronos, que s'estrenarà el proper abril de 2015, que és una sèrie sobre fantasia i ciència ficció que esperem que tingui molt bona audiència. Moltes gràcies per escoltar-nos i esperem que us agradi.